Vale, no sé si em sentiu. Sí. Okay. Sí. Tu ja es veu bé? Sí. Vale. La idea és... anem a fer una classe que es diu en escàner arreglat. I aquesta classe, el primer que direm és que sigui filla d'escàner. Sí. Com? Test. Bueno, scanner, SC és igual a new scanner system component. Copio l'import, el poso aquí. Hòstia, no, no pot... és una classe final d'escàner? Que cabrons. Vale. Això és una cosa interessant, que és que hi ha una cosa que es diuen classes finals. Us en recordeu el que és una variable quan li poses final? No. Quan tu fas una variable i tu li dius int a és igual a 5, no, faig aquí a test. Jo faig aquí una variable test, li dius int a és igual a 5, no sé què ets dintre la classe, millor. Jo puc fer després a igual a 6 sense cap tipus de programa. Però si dic final, ja no puc assignar-la. Per què? Perquè es converteix en una constant. La idea és precisament aquesta, és a dir, tu fas un... i una classe final fa exactament el mateix. Scanner, cosa que no ho sabia i deu ser relativament nou, és una classe final. La classe final significa que no pots heredar, és a dir, és una imposició que tu li poses. Però bueno, això es pot fer fàcilment. Tu pots fer un scanner arreglat i li posarem un constructor. Public scanner. I el primer que veurem és crearem aquí un que el posarem en tot cas i quan el creïs faríem sc és igual a new scanner system point. Aleshores serà una classe que internament dintre tindrà un escàner normal i corrent. Vale? I li farem... a veure, que se li podrien fer més mètodes, però li farem els mètodes típics, els mètodes típics que volem fer, que seria el public string nextLine. I el públic int next int. Vale, la idea òbvia de fer això és que aquí el que diríem és simplement return sc.nextInt i aquí return sc.nextLine. Puc fer un escàner arreglat que és igual a new escàner arreglat i ja arreglat i ja no li hem de passar res perquè el crea automàticament i ara podem dir int a és igual a sc.nextInt i si so a int b i si so b
Esperem que un string. String st és igual a st.nextLine. Si so st i string st2 és igual a st.nextLine i si so st2. Vale, aleshores jo faig això i em funcionaria em funcionaria de la forma normal i corrent, és a dir, aquí posaria hola, què tal, un 5 i després ja se m'hauria acabat el programa. Per què se m'hauria acabat el programa? Per el famós bug de l'escàner, perquè quan escric el 5 aquí hi ha un salt de línia i fa el next line i tot això i ja coneixem, diguem-ne, ja coneixem el sistema, vale? Ara el que aquí farem, quan és el problema? El problema, com ja sabem, es dona sempre que fem un nextInt i just després d'un nextInt fem un nextLine. Aleshores, el que farem aquí és posar un boolean i direm, hem fet un nextInt, això direm ja, hem fet un nextInt, serà fals al principi. I aquí, quan fem el nextInt, el que farem és dir int res és igual a sfnextInt, activem, hem fet un nextInt, i el tornaríem. I aquí què farem? Tenim que fer dues coses diferents si hem llegit un nextInt o si no. Aleshores, què direm? If si no venim d'un nextInt, podem fer simplement un return nextLine sense cap tipus de problemes, perquè, bueno, perquè no venim d'un... Bueno, en tot cas, diria una cosa. I aquí diríem, en qualsevol cas, hem fet un nextInt, seria false. Això ho enteneu, no? O sigui, de moment ho enteneu, no? Quan fem el nextLine, el que diem és, vale, si hem fet un nextInt, o sigui, si no hem fet un nextInt, simplement torna a la línia i posa això a false. I què farem si hem fet un nextInt? No, si el nextInt està true, seria fer un nextLine buit i després fer un nextLine normal i corrent. I ara mirarem això i direm hola, què tal? 5. Supremacia racial, ja estem arreglat a l'escàner, moltes gràcies. Però algú em dirà, però és que si faig hola, què tal? I poso 5, supremacia racial, ara voldria que em digués el supremacia racial, perquè vull que només em llegeixi el primer número. En canvi, no, el supremacia racial s'ha esborrat. Com faríem que funcionés bé? El més fàcil seria dir s és igual a sfnextLine i després mirar if s és únicament un salt de línia. Aleshores faríem, tornaríem a llegir. Aquest sistema, ara veurem si funcionarà. Anem a mirar a veure el teclat se m'ha fotut. No tinc teclat ara mateix.
veiem que efectivament fa això. Bueno, posa l'espai, el qual té sentit, perquè havíem posat un espai després del 5, i després posa això, que si no ens agrada l'espai podem fer un trim o el que vulguem. En canvi, si fem ens torna a fallar. Per què ens torna a fallar? La raó per la qual ens torna a fallar és perquè el problema és que quan estem en Windows realment no fem servir barra N, sinó que em sembla que fem servir barra R, barra N o alguna cosa per l'estil. És a dir, els hauríem de mirar... S'hauria de mirar. L'altra forma que podem fer és, crec que podem fer S.trim, que si mal no recordo, treu tots els caràcters especials aquests d'espais, salts de línia i no me'n recordo què, això. No me'n recordo si el trim també treia els... Bueno, anem a provar-ho. Això torna un string, per tant, si això és igual a un string buida, faríem un next line. Esperem. Vale. Veieu que ara sí que funciona perfectament en aquest cas, i en el cas que havíem dit abans, també funcionaria perfectament. I bueno, ja heu vist com d'aquesta forma, fent una classe, realment estem fent una classe que dintre té un escàner i res dels, cap dels mètodes que hem fet és estrany, com a molt el trim, que potser no us en recordàveu de l'últim cop que ho havíem donat. Recordem que trim és un mètode que treu tots els espais, línia, tabulació, etc., al principi i al final d'un string. Amb la qual cosa, ja veieu com d'aquesta forma es pot fer un string arreglat. Quines altres coses podríem fer? Podríem fer, per exemple, vaig dient idees, per exemple. Podríem fer, per exemple, un array list. I això, si voleu, ho fem un altre dia, si us interessa, ho fem un altre dia. Podríem fer, per exemple, un array list que el que fa és que si et surts de l'array list, és a dir, si poses un número més gran que l'últim, et torna l'últim. És a dir, si és un array list de 4 i li poses 6, en comptes de tornar-te una excepció, et torna el caràcter més gran. O fins i tot un array list circular. O sigui, un array list que si té 4 caràcters i li demanes el caràcter 4, per tant, seria el cinquè caràcter, el que et fa és tornar al primer, perquè ha donat la volta sencera. Però això, un array list circular. Això, si voleu, el... Bueno, de fet, això és molt senzill de fer, i com que encara no veu això, seria simplement fer array list circular i l'únic que hauríem de fer
és, us deixo mig fer, perquè ja ho seguim un altre dia, seria modificar el seu mètode aquest. Fer, si la volem circular, per exemple, el que faríem seria tan fàcil com agafar el índex i dir índex és igual a mòdul super.length, no, size, perdó. I aleshores, que, com que fem el mòdul per super, per el tamany del pare, això significa que si posem 5, mòdul 5, 0. I aleshores podríem tornar simplement al get del pare. I ja està. Aleshores podríem fer ara un array circular. Hòstia, potser l'he de fer genèrica. Ah, amigo. Bueno, ja us explicaré en algun moment què són els genèrics. He començat explicant una cosa i ara estic explicant genèrics. M'he anat una mica de mare. No. I ara veuríem que he fet llista 5 i en comptes de tornar-me un... Sí, ja l'he explicat. En comptes de tornar-me un valor, una excepció, que la lògica seria que aquí tornés una excepció, com que és una llista personal, ha fet 0, 1, 2, o sigui, no, 1, 2, 3, 4, 5. No, perdó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, i per tant ha tornat tal. I això ho hem fet simplement creant una classe que és filla de llista, i que ha modificat un dels seus mètodes. Això més endavant, quan estiguem fent la UEFA de fitxers, farem servir classes que hi ha coses a la classe de Java que poden ser una merda, i tu dius, escolta, que aquesta classe de Java és una merda, no fa el que a mi m'agrada. Jo voldria que aquesta classe de Java fes, doncs fas un fill, li fas un fill a la classe i edites el mètode que no t'agrada, perquè sigui un mètode que tu sí que t'agradi. I si tu diguessis, hòstia, és que a mi m'agradaria que les llistes també poguessin fer això, doncs et fas el mètode. Sí, heu vist una mica més de noves coses que se li poden fer a les classes orientades a objectes? De fet, fixeu-vos que això és molt similar al que estareu fent en el joc. Vosaltres teniu sprites, i aleshores vosaltres voleu fer classes que diu, sí, l'esprite està molt bé, però a mi m'agradaria que el meu sprite també es pogués moure. Aleshores, el que feu és exactament això, fer un fill de l'esprai, modificar alguns mètodes que ja té, per exemple, el mètode update, o si fa un rigid body, li modifiqueu els seus mètodes on collision enter i on collision exit, i a partir d'aquí aneu fent coses. És a dir, fixeu-vos que gran part de la programació orientada a objectes és això, és una altra persona ha fet una classe, aquesta classe té moltes coses que m'interessen, anem a fer un fill d'aquesta classe, quedar-nos amb tot el que ens interessa, modificar el que no ens interessa i crear les coses noves que també ens interessen. I això és una mica el modus operandi de la programació orientada a objectes. Bueno, us deixo amb el Dani ja. Passeu-vos-ho bé. Adeu.